Estem molt contents perquè podem parlar amb la Marta Torner. Hola, com estàs? La presentadora de la gala. Com t'estàs preparant ja la gala 7? Perquè avui és una gala molt especial. Avui, uf. Ah, mira quants fulls. Sí. I tot això t'ho has d'aprendre de memòria? O teniu sí. Teleprompter? No en tinc. Perquè jo al principi em van dir, no tenim prompter. Dic, què? Tindrem? I al final, clar, realitzava, em va dir, és un format en el qual qualsevol punt del plató es pot enfocar. Clar. Llavors, ells preferien que no es veiés el QE o el prompter, que sí. A mi tampoc no em sap greu, no, sí. Però ells prefereixen que quedi tot net i tampoc volen que surti amb targetes. Home, però per què ho has dit, això? Una mica més i, clar, clar. I ja no em donen guió. Home... Llavors, clar, feina, el que vull faig dir... és, a més, clar, els donapassos dels vídeos els he de dir tal qual perquè realització sí. Els punxi, clar. No? Llavors el que faig és que quan actuen, quan hi ha una actuació, per exemple això, sí. Llegeixo tot el que he de dir després. Llavors cada actuació em serveix per tenir una mica de temps per anar avançant amb el que vaig aprenent. Déu-n'hi-do. Sí. Has fet mai coses tan complicades? Tu portes molts anys ja fent televisió, però què, això... No, sense... Home, això és una gala més complicada perquè hi ha moltes càmeres, hi ha directe, hi ha votacions, hi ha vídeos, hi ha connexions... És complicada tècnicament, però al final jo al final és per la càmera i explicar les coses que em toquen. I quan acabes deus quedar exhausta, no? Perquè el directe... No, al revés, surts molt excitada Sí? I... Surs excitada? Sí, surts molt... Molt revolucionada i el directe... Sí, fins a les 3 no m'adormo, aproximadament. Hòstia. I no segueixes fent directe allà pels passadissos? Oh, escolta, seguim no, aquí, no? M'estic desmaquillant i dic, vinga, un aplaudiment per la llum, no? No. Com estàs veient aquesta gala d'Eufòria? Bueno, com veus tota la... aquest programa d'Eufòria de TV3 que està tenint tant d'èxit, no? No sé si tu ho esperaves, que fos tan impressionant amb divendres de cada setmana, molta participació també a les xarxes. Sí, a veure, quan vaig conèixer els concursants ja vaig veure que hi havia un molt nivell i que això agradaria, però després mai saps, això si ho sapiguéssim doncs faria una productora i faria programes, no? Davant, ja saps què has de fer. Però molt content, sí, perquè a més... El fet d'arribar a una generació que no acostuma a veure la televisió, que provoca que també es vegi aquest programa, es veu molt en família, s'uneixen avis, pares, mares, nets, és molt xulo. Tu també suposo que si estiguessis a casa també t'ho estaries mirant. Bueno, les gales gravades potser t'ho miraves i tot a casa o què? Et miraves a tu mateix? No, home, ens ho mirem per millorar amb el tema del català, tinc una lingüista, clar, hem d'anar intentant millorar. No sé si estàs gaire pendent de les xarxes, jo no t'ho recomano massa, no sé, hi ha bastant de hate en general en segons quins concursants, això és bastant desagradable. Jo crec que ens toca a tots, ja, perquè no li agrades a tothom i a més ara doncs, la gent és molt més sensible i no li costa gens a fer una crítica negativa. Bueno, vaig mirant, però no, jo ja puja aquestes alçades. Ja, sí. Però sobretot la gent quan pensa en Eufòria pensa en bon rotllo, en un programa ben fet, que televisivament parlant es veu que està cuidat i que... Té molt bona factura, sí. I sembla que ha tingut èxit i que hi haurà una segona temporada, no? Almenys això no sé res. No ho sabies, jo ho he vist ja que està això ja assegurat, eh? A mi no m'han dit res, el millor és que volen un altre presentador. Imagines que agafen, a la llum? Podria passar. Home, ho faria molt bé. Faria molt bé a la llum, eh? Dius perquè s'acaba de seure, no? Perquè és la meva preferida. La meva preferida. Ah, molt bé, doncs a veure si entra un altre cop avui. Com ho veus aquesta gala? Creus, un cop vist tota una mica les prèvies que han anat fent, tens una mica clar qui pot... No, és que no he vist assajos aquesta vegada, no, perquè no he pogut. Doncs res, et deixo que ja està aquí molta gent i estem una mica... Està a punt de començar això ja. Sí, estem a punt ja. Doncs a Marta, que vagi bé l'estudiada. Adéu, merci. Merci.